El Jordis damunt el pàtrol de la Guàrdia Civil és probablement la imatge icònica del judici del procés. El 20 de setembre es visualitzava la repressió judicial contra l'independentisme que ha portat a la presó o judici el govern i la mesa del Parlament de l'1 d'octubre, diversos activistes, la cúpula dels Mossos i els càrrecs de la Generalitat, entre tots ells la torruellenca Dolors Bassa. La prèvia. Els dies 6 i 7 de setembre del 2017, la majoria independentista va aprovar les lleis de desconnexió, amb les quals volia donar cobertura legal al referèndum de l'1 d'octubre. El 20 de setembre del mateix any s'iniciava una tardor calenta amb l'entrada dels cossos i forces de seguretat en diverses dependències de la Generalitat, empreses i mitjans de comunicació, buscant unes urnes i paperetes que mai van trobar. L'1 d'octubre, l'autoorganització popular va desbordar la classe política d'aquí i allà, i la Policia Nacional Espanyola i la Guàrdia Civil van respondre amb una violència que va fer la volta al món. La indignació per la violència policial va desembocar el 3 d'octubre en una vaga general que va paralitzar el país i va viure les manifestacions més grans de la història contemporània en molts pobles i ciutats. Set dies més tard, Carles Puigdemont proclamava una independència que ell mateix va aturar 8 segons més tard, buscant una mediació que mai va arribar. Una votació que es repetiria el 27 d'octubre, poc abans que el president i diversos consellers i conselleres del seu govern marxessin a l'exili i s'apliqués l'article 155 que anul·lava l'autogovern per primer cop des del cop d'estat feixista del general Franco. Els primers presos polítics del procés. El 16 d'octubre del 2017, la magistrada Carmen Lamela dictava presó provisional pel llavors president de l'ANC Jordi Sánchez i el president d'Òmnium Jordi Cuixart, acusats d'un delicte de sedició. El 2 de novembre, la mateixa jutgessa enviava a la presó Dolors Bassa, Oriol Junqueras, Raül Romeva, Carles Mundó, Joaquim Forn, Jordi Turull, Josep Rull, Meritxell Borràs i Carme Forcadell. Bassa, Forn i Borràs, que havien fet una conferència de premsa a Brussel·les al costat de Puigdemont, van tornar a diferència dels seus companys Meritxell Serret, Toni Comín i el propi president. Al desembre del 2017, diversos empresonats van sortir dels centres penitenciaris, excepte Junqueras, Forn i el Jordis, però més tard Bassa, Turull, Romeva, Rull i Forcadell van tornar-hi. L'estiu del 2018, el Poder Judicial i el govern espanyol van autoritzar el seu trasllat a les presons catalanes on compliran condemna. El judici. El 12 de febrer va començar el judici a l'Audiència Nacional Espanyola de Madrid. Les acusacions de partida eren duríssimes: rebel·lió, sedició i malversació de fons públics, delictes els més greus que requereixen violència i amb penes de presó que podien superar els 30 anys. El tribunal ha estat format per un grup de magistrats, alguns dels quals ja havien participat en altres causes com les del 9-N. Ha estat presidit per Manuel Marchena. Entre les acusacions, el partit d'extrema dreta, Vox. Aquestes van dibuixar des d'un primer moment una situació de cop d'estat i rebel·lió oberta amb violència que les defenses han aconseguit desdibuixar fins que el propi tribunal ha admès la seva absència, el que no ha impedit penes per sedició. En el seu al·legat final, la torruellenca Dolors Bassa va negar totes les acusacions i va assegurar que la seva condemna és també la d'aquesta i futures generacions. La sentència. El 12 de juny, Manuel Marchena va donar el vist per una sentència que ha arribat, però un judici que tindrà segones i terceres parts en un partit final que es jugarà al Tribunal Europeu de Drets Humans. Un tribunal que no invalida sentències, però que pot considerar que el judici no ha estat just i que ja ha fallat en més d'una ocasió contra els interessos de l'Estat espanyol. Pel camí. Mentre ha durat tot aquest procés judicial, hi ha hagut unes eleccions autonòmiques, unes municipals, unes europees i dues eleccions espanyoles. Les eleccions autonòmiques a l'empara del 155 les va guanyar l'independentisme, dividit en tres partits. El magistrat Pablo Llarena va suspendre els drets dels diputats i diputades empresonats i a l'exili, alterant majories parlamentàries fins al punt que avui al Parlament encara hi ha diputats absents. El més rellevant va ser que l'independentisme no va desobeir i va renunciar a investir Carles Puigdemont, substituït per Quim Torra, recolzat per una majoria de Junts per Catalunya i Esquerra Republicana que, fent equilibris entre l'acatament a la legalitat autonòmica i la retòrica desobedient, no ha aprovat cap llei ni tampoc els pressupostos. A l'Estat espanyol, la crisi catalana també ha pesat, impedint l'articulació de majories que han obligat a repetir les eleccions espanyoles. Aquí, com va passar al Parlament, també van ser suspesos els diputats i diputades empresonats. A Europa i les municipals, 3/4 del mateix. Amb llistes independentistes liderades per presos i exiliats, l'aparell judicial també els ha impedit assumir les actes de diputats. I les operacions policials contra l'independentisme no s'han aturat. Les protestes per l'aniversari de l'1 d'octubre han portat desenes d'encausats per desobediència, ultratge a la bandera o desordres públics, entre ells l'alcalde de Verges, Ignasi Sabater. I 9 CDRs han estat acusats de terrorisme. Un a l'exili, una confinada al seu poble i 7 a la presó.